L'exposició Memòries i Patrimonis del Mercat, dedicada al Mercat Municipal de Tortosa, la conformen un conjunt de panells que expliquen la història de la infraestructura, amb continguts que fan referència tant als aspectes relacionats amb l'edifici, una imponent obra arquitectònica modernista, com explicatius de l'activitat quotidiana i els oficis que hi estan presents. Este mercat, que és del 1887, que porta 136 anys d'història i que realment amb els diferents plafons que vas passant per aquí el mercat vas veient quina va ser l'evolució, els diferents moments que va passar, amb imatges molt curioses de les parades que hi havia, de les famílies que l'ocupaven i, per tant, una història també de la nostra ciutat. L'exposició és fruit d'una recerca antropològica realitzada pels antropòlegs Marc Ballester i Rosa Rodríguez, en treball de camp que ha inclòs entrevistes, documentació històrica i imatges gràfiques d'arxiu. Entenem que per fer el retorn a la gent, a la població amb qui has treballat, és oferir-los com a exposició. No? I vam entendre que posar l'exposició al mercat era un valor afegit. Per què? Perquè entenem que el mercat està en transformació, és un espai que s'està transformant des del seu principi fins ara. En aquestes noves funcions, a les quals manté les que tenia, però també en té de noves, entra l'element d'una exposició on tu puguis recuperar i recordar. L'exposició Memòries i Patrimonis del Mercat també ha volgut deixar constància del caràcter de lloc de trobada i sociabilitat per als paradistes i la seva clientela.